La residència de persones amb diversitat funcional, intel·lectual i centre de dia de Sueca entra en la fase final de la seva construcció i s'espera que entre en funcionament l'any pròxim. Un projecte en col·laboració amb la Generalitat i l'Ajuntament que implica la creació de 80 noves places públiques després de dues dècades de reivindicació de les famílies. La col·laboració entre institucions, que vull remarcar-la perquè és important, l'Ajuntament ha de buscar el sòl i ficar el sòl, després la Diputació fica els diners per a la construcció i la Generalitat després ja fa l'equipament i el personal. De vegades ens pensem que fer grans coses és important i la veritat és que el dia a dia de molta gent està en joc i és el que se demostra, sí. L'estructura, que ja està pràcticament finalitzada, connecta els diferents mòduls d'uns centres que disposaran de cuina industrial, assistència psicològica i sanitària, gimnàs, zones de control, vestuaris i habitacions dobles i individuals. El total del projecte s'ha portat a terme amb una inversió superior als 2 milions d'euros per part de la Diputació de València. Aquest és un dels 10 centres socials públics que es construiran entre enguany i el pròxim amb fons de la Corporació Provincial i donaran servei a una decena de comarques valencianes.